i, per tant, existeix la possibilitat actualment de sotmetre el contracte vigent a canvis abans de la seva finalització. Per tant, ara entenem que és només una qüestió de voluntat política caminar cap a la millora dels resultats de la recollida selectiva. El model de producció i consum actual, amb l'augment de l'ús de productes d'usar i llançar, de vida cada cop més curta, és causant d'una alta generació de residus que suposa un important impacte ambiental. Davant d'aquest fet, cal gestionar de manera correcta tots aquests residus. El model actual de gestió requereix la creació de més infraestructures de recollida i tractament, fet que suposa uns costos que graven en els pressupostos de l'administració pública. En aquest sentit, la prevenció de residus és una prioritat, perquè fa certa aquella afirmació que el millor residu és aquell que no es produeix. Actualment, la ciutat d'Igualada es troba a la cua de Catalunya en matèria de recollida selectiva i l'Anoia al darrer lloc a la Catalunya central. Cal que Igualada endegui accions amb l'objectiu de reduir la generació de residus, millorant-ne la gestió municipal i incrementar així la recollida selectiva. L'organització de campanyes d'informació i conscienciació és bàsica per la minimització de residus. Segons el contracte vigent, la societat gestora ha de destinar un mínim de 50.000 euros anuals en campanyes informatives. Per altra banda, segons l'acord del 23 de juliol del 14, entre l'Agència Catalana de Residus i l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'Associació Catalana de Municipis i la Federació Catalana de Municipis, amb la finalitat d'incentivar econòmicament la recollida selectiva de la fracció orgànica en lloc de la recollida indiferenciada. El factor del cànon per dipositar el rebuig a l'abocador s'incrementarà dels 15,8 euros per tona del 2014 als 47,1 euros per tona el 2020, amb el qual, a part d'altres factors que també influeixen en el cost final dels residus, només per aquest factor, si es manté el volum de tones de rebuig actuals, els serveis pot patir un increment de 490.433 euros. Atès que l'any 2014 s'ha produït un canvi molt substancial en el sistema general de gestió de residus a Catalunya, cal iniciar negociacions amb l'empresa mixta Societat Mediambiental d'Igualada per tal de revisar les condicions del contracte de tal forma que es pugui començar a aplicar el sistema que produeixi menys residus a cada un dels barris de la ciutat.